Evangeli de Marc, capítol 16, versets del 12 al 19. Després d'això es va manifestar sota un aspecte diferent a dos dels seus que se n'anaven cap a pagès. També aquests van tornar per anunciar-ho als altres, però tampoc a ells no els varen creure. Finalment s'aparegué als 11 mentre seien a taula. I els va retreure aquella incredulitat i obstinació de no creure als qui l'havien vist ressuscitar i els va dir: «Aneu per tot el món i proclameu a tothom la bona nova. El qui cregui i es faci batejar se salvarà. El qui es negui a creure es condemnarà». Ara bé, el Senyor Jesús, després de conversar amb ells, fou endut al cel i comparteix el poder de Déu. I ells es van escampar per tot arreu, predicant, col·laborant-hi al Senyor, que ratificava la paraula amb els senyals meravellosos que l'acompanyaven.